Precisament perquè aquests moviments no desencadenin una nova onada, ahir entraran en vigor noves restriccions referents a la mobilitat. Pel que fa als viatges amb la península, només es podrà entrar i sortir de les illes amb una causa justificada. Els motius poden ser per assistència mèdica, causes laborals i acadèmiques, retorn a la residència habitual, assistència de gent gran i menors i per una causa de força major. I pel que fa a la mobilitat entre les illes, no està prohibida, tot i que el govern recomana no fer-ho, tret que sigui per un d'aquests motius anteriors. Així que, així mateix, s'aconsella als residents que es facin un test d'antígens que el Servei de Salut ofereix gratuïtament a la tornada. Per garantir el compliment d'aquestes restriccions, agents de la Guàrdia Civil controlen aquest cap de setmana les sortides de l'aeroport de Son Sant Joan. I anem en directe a Elena Fernández. Bon dia. Bon dia, companyes. Efectivament, durant tot el matí la Guàrdia Civil ha controlat i vigilat que els viatgers que van cap a la península ho facin amb un justificant. De moment, la jornada s'ha desenvolupat sense cap incident, llevat d'un parell de persones que s'han oblidat el justificant, però aquí els han pogut portar i finalment han pogut viatjar. Dir això sí que avui la majoria de vols que surten des de Son Sant Joan són internacionals i que per tant no han de presentar justificant. Entre els que viatjaven a la península i amb els que hem pogut xerrar, tots eren o bé estudiants que tornaven a casa o bé treballadors que tornaven també a casa. Sí, porque soy estudiante, entonces puedo irme a casa. Ayer, por ejemplo, a mi amiga sí le paró la policía para preguntarle que a dónde iba. Y solo tuvo que enseñar el DNI y justificar que iba a casa y ya está. En Canarias te piden que, por ejemplo, un familiar que ha estado enfermo o algo lo puedes ver y también porque es mi casa y este solo es mi lugar de trabajo. Bueno, yo soy estudiante aquí y me voy a mi casa. Mi DNI, mi residencia está allí, entonces en teoría con eso debía de ser válido. Elena, això pel que fa a les sortides des de les Balears, però des de fa dies també arriben turistes internacionals. Sí, de fet, des de dilluns, i fins ahir van arribar més de 8.000 passatgers internacionals, més de 8.000 persones van passar per aquests controls sanitaris aquí a Son Sant Joan, i avui la imatge era ben similar a la zona d'arribada. És un degoteig constant de turistes que arribaven. De fet, hem pogut veure algunes empreses turístiques amb cartells de benvinguda als seus clients. La majoria d'aquests turistes, la majoria de vols, venen d'Alemanya. Perquè us passeu una idea, des d'ahir i fins dia 5 d'abril estan previstos 532 operacions amb Alemanya. Això representa un 50% manco que l'any 2019, que una temporada normal. Això a Son Sant Joan. A Eivissa són 20 vols, 20 operacions, que representen un 66% manco que l'any 2019. I precisament ahir el govern alemany, el govern d'Angela Merkel, va anunciar que no repatriarà cap turista alemany que es contagi aquí a Mallorca, que doni positiu aquí a Mallorca durant les seves vacances. Avui han demanat a la presidenta del govern, Francina Armengol, per aquesta qüestió, que ha evitat contestar, ha evitat respondre què passarà si algun d'aquests turistes queda aquí atrapat a l'illa. El que sí que ha dit és que aquest anunci, aquesta notícia, ja està afectant de les reserves de Setmana Santa. Cualquier persona sabe que cuando quiere moverse tiene que cumplir con las normas que emite su país y el país emisor. Entonces tendrán que cumplirlas y evidentemente si se pide el antígeno a la salida de aquí se tendrá que hacer y si es positivo evidentemente se tendrá que quedar la persona para poder viajar. Eso sin duda el planteamiento que está haciendo Alemania es bastante evidente, es pedir a sus ciudadanos que no se muevan, ¿no? Y entonces eso es evidente que afecta sobre las reservas previstas en Semana Santa.